Alguns propietaris d'aquestes cases antigues havien optat per reformar-les i treure'n un profit amb el lloguer turístic. Els immobles van començar a pujar de valor, però tot i els preus elevats, alguns optaren per comprar-los sabent cert que podrien fer front a la hipoteca amb l'alt rendiment que n'obtindrien. Però aquesta activitat immobiliària es va aturar de cop perquè el Consell de Menorca va prohibir el lloguer turístic als nuclis urbans. Jo crec que el que s'ha de crear és un marc jurídic estable, segur, que faci que les propietats en el cas contic siguin vivibles i siguin rentables. El que no pots fer és tenir una superposició de normes que es contradiuen unes a les altres. Tenim, per això, el planejament urbanístic, que sa mare, sa bíblia. Alguns que havien comprat per inversió es veuen obligats ara a vendre. Les cases han davallat de valor i també els lloguers, però tot i així no ha augmentat el nombre de residents. El que ens interessa és que, evidentment, el casco antic de Ciutadella no sigui un lloc on només hi hagi botigues, sinó que, evidentment, també hi hagi veïns, hi hagi gent que hi visqui. Perquè els veïns que hi viuen, per començar, són els primers clients, però també són la gent que dona autenticitat en aquest barri, que no és un decorat, sinó que és un barri on hi viu gent i és real, no? La realitat és que les inversions al centre històric de Ciutadella estan congelades i la majoria de les cases són buides, però també per una qüestió de gustos. La gent s'estima més pati, sol, potser les cases són més petites, són més humides, amb més pot sol. O ja te les venen reformades, si no, te les de reformar totes, són cases molt antigues. El carrer nostre, les cases tots són catalans. La proliferació d'hotels d'interior a cases de poble no agrada tant a l'associació de comerciants com els que s'ubiquen a edificis senyorials més grans, perquè aquests difícilment els poden adquirir els residents.